Malgrat que els visigots van viure a Catalunya durant prop de 300 anys, entre el segle V i el segle VIII, pràcticament no tenim coneixement d'aquest període. Som a Roda de Ter, a la comarca d'Osona, al jaciment arqueològic de l'Esquerda, perquè avui viatgem al període visigot. Això és l'Arqueopodcast. Arqueopodcast. El programa sobre arqueologia de l'Arqueoxarxa. Amb Jordi Vilà. Som al Museu Arqueològic de l'Esquerda i, com sempre, ens acompanya el Julen a la producció. Julen, com estàs? Doncs ben encuriosit per saber com és que si som a Roda de Ter, el museu és de l'Esquerda. Doncs aquesta pregunta potser ens la pot contestar la Maria Ocaña, que és la directora del Museu Arqueològic de l'Esquerda. Com estàs, Maria? Hola, molt bé. Doncs, Maria, per què en diem Museu de l'Esquerda, si som a Roda de Ter? Doncs perquè és un museu arqueològic, és un museu monogràfic dedicat al jaciment arqueològic de l'Esquerda. I aquest jaciment el tenim aquí darrere. Ara estem davant del museu i darrere hi ha el jaciment que ocupa un espai, un meandre molt elevat, que és un meandre del riu Ter. Exacte, tenim de fet el Ter aquí sota nostra i és una península. L'Esquerda ocupa una península envoltada pel riu Ter. I això li dona una importància estratègica cabdal. Exacte, per un cantó tenen la defensa natural del riu i per altre, a més, és un espai molt obert que permet veure doncs, un gran territori al seu voltant. De fet, veiem des del Pirineu fins al Montseny pel cantó del sud i els Pirineus al nord. I tota l'extensió de la Plana de Vic, és a dir, que és un lloc estratègic molt bo. I això ha fet que el poblament hagi sigut de llarga durada, no? Comencem al bronze final i fins al 1314, que és quan es destrueix el poblat medieval. Sí, tenim tota aquesta llarga ocupació amb diferents períodes, del bronze final, món ibèric, després abandonament en època romana, trobem visigots, aquí que també s'instal·len en aquell lloc tan privilegiat a nivell defensiu, i després món carolingi, i el període medieval. I avui som aquí per parlar del món visigòtic, perquè aquí teniu un jaciment bastant excepcional. Tenim poques excavacions, no?, fetes de l'era visigòtica. Què vau trobar-hi aquí? Se'n sap poques coses a Catalunya, de fet, però aquí vam trobar-hi doncs, tot un camp de sitges molt extens, que avui dia encara continua apareixent. La mateixa muralla que protegia aquell lloc té origen també en el món visigòtic. Unes tombes d'aquesta mateixa època, és a dir, que és unes restes molt importants d'aquest període tan desconegut. I es van començar a excavar als anys 90. Exacte. I continuen encara. I continuen, sí. Continuen apareixent tombes que van anar perforant, sitges que van anar perforant totes les restes ibèriques. I qui ens en pot dir més d'aquesta excavació? Això, la millor persona per explicar-vos aquest tema és la directora de les excavacions del sector ibèric, que és la Montserrat Rocafiguera. Doncs anem a veure la Montserrat Rocafiguera, a veure què ens explica d'aquestes sitges visigòtiques. Ens acompanya la doctora Montserrat de Rocafiguera, que és arqueòloga i especialista en món ibèric i codirectora de l'excavació del jaciment ibèric de l'Esquerda. Hola, Montserrat, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Montserrat, avui parlem de l'era visigòtica, que és una era, clar, estem parlant de 500 anys, que van des de la baixa romanitat fins a Guifré el Pilós, però és una era molt poc coneguda, no? Tenim un coneixement molt escàs. I som en un jaciment ibèric per parlar de l'era visigòtica. Com es menja això? Bé, perquè estem en un jaciment que és l'Esquerda, que és un jaciment d'una llarga diacronia, que va estar profusament ocupat, i llavors això fa que hi hagi, evidentment, un estrat talla l'altre. Les sitges, com que són forats a sota terra, ens ha quedat la part de les bases inscrita dintre, fent malbé, diguem-ne, a l'assentament ibèric. Perquè això que ara mateix ens trobem trepitjant un camp de sitges, sí. Veiem uns forats a terra que deuen fer de diàmetre, més o menys. N'hi ha de tots, n'hi ha des dels més petits que fan 1 metre fins als que fan 2,5 metres, una cosa així. I de profunditat? Mira, la profunditat sencera no la sabem, perquè esclar, el terra del jaciment seria molt més amunt, però n'hi ha que ens cobreixen, n'hi ha que fan 1,5 metres, una cosa així de profunditat. I de quantes sitges estem parlant? Mira, de moment, amb tot el camp de sitges del jaciment en tenim unes 130 i escaig, 132, em sembla, de les quals algunes encara estan
les d'aquí encara estan per excavar, però el que sí que és cert és que tenim les 66 primeres molt ben estudiades. I aquestes sitges es trobarien, clar, el nivell estratigràfic de la Civitas visigòtica es trobaria a 1,5 metres del terra que trepitgem ara, més o menys. Pensem que sí, perquè, esclar, només hem trobat la base de les sitges. Per tant, les sitges són forats de terra que serveixen per guardar gra. Es considera que hi havia de cabre uns 300-400 quilos, per dir alguna cosa, de gra, i, per tant, el que necessitem és una certa profunditat. Per tant, hem de pensar que si només tenim la base, les allà que les tenim més fondes ens arriben quasi bé al metre. Sí. Carai. Per tant, has de comptar un metre per damunt aquí, que tenim la roca molt amunt. I aquestes sitges com eren? Com estaven excavades? Com es van construir? Mira, són molt, molt senzilles. Tant és així que ens va sobtar, eh? Són sitges molt senzilles, simplement són forats de terra que serveixen per guardar-hi gra. Amb el projecte d'arqueologia experimental que tenim aquí fora del jaciment, vam investigar sobre com es conservava aquest gra. Perquè l'arqueologia experimental el que feu és reproduir, recrear... Les mateixes condicions que tenim al jaciment per veure si les explicacions són adequades o no. Per poder confirmar les hipòtesis que us plantegeu. Exacte. Això ho vam fer amb l'ajuda del doctor Peter Reynolds de l'Abat Seranchan Farm i vam excavar unes sitges i les vam intentar fer servir com a emmagatzematge. I la qüestió és molt interessant perquè tu fiques el gra, el tapes amb una llosa, algunes de les quals les hem trobades a dintre a les sitges, i per tant això et permet veure que es van ensorrar plenes de gra, el gra es va podrir, van quedar sota terra, i quan va passar algun tractor o alguna cosa, flas. I les tapes van quedar trencades a dins. I després, a sobre, dic algun tractor, algunes d'elles, però algunes d'elles es devien ensorrar abans, perquè a sobre moltes de les fetes malbé es van fer servir després de pots d'escombraries, de restes per acumular-hi deixalles. Però d'aquestes sitges... I llavors, perdona, deixa'm just explicar-te una cosa. El mateix gra, quan es floreix amb la humitat de les parets, fa que els bacteris aerobis xuclin l'aire i fa com una crosta, i la resta del plat és consumible i sembrable amb un 90%, 94, 95%. I per tant es pot tornar a sembrar. I es pot menjar. I llavors, i aquest gra el va poder recuperar per poder... Sí, bueno, nosaltres les experimentacions les fem sempre amb gra d'ara, eh? Sí. Sí, ho vam poder fer, ho vam poder mesurar, però tot això que et dic són amb dades mesurables. I aquestes sitges quina vida útil tenien? Mira, pel nostre experiment, no gaire. Perquè, clar, suposo que devien malmetre si estaven excavades només a la terra i no tenien cap tipus de protecció ni d'aïllament, doncs es devien deteriorar. Es deterioraven i llavors filtraven. Nosaltres, amb les sitges que vam provar en el projecte d'arqueologia experimental, una desena d'anys, més o menys, una desena de collites seguides van aguantant fins que filtren i s'han de fer malbé. I això fa malbé el blat. Llavors, això té molta lògica, perquè s'entén una cosa d'aquest jaciment que és molt curiós, que una sitja està amortitzada, està tapada, i al damunt hi ha una altra que s'hi ha fet, una talla a l'altra. Per tant, vol dir que tenien una vida útil curta, que quan es necessitava, quan aquella no funcionava, se'n feia una altra i es anava perdent la memòria. Llavors, la sitja, que ja no s'utilitzava com a sitja, s'omplia de deixalles, devia servir com un abocador, i llavors, clar, veiem sitges superposades. Sí, bueno, més que superposades, una talla a l'altra. O sigui, una és així, s'omple i en fas una altra. I clar, tu quan les caves, trobes una de sencera i la mitja lluna de l'altra que ha quedat. I la localització de les sitges es trobava... Clar, Anna, estem a prop de la muralla ibèrica. Sí. És aquesta d'aquí, la que tenim aquí darrere. Sí, aquesta d'allà, sí. Es trobaven als redors de les ruïnes de la muralla ibèrica. Per alguna raó? Jo suposo que construïen la muralla visigòtica i la part aquesta, que és la part més defensada i tot plegat, i que probablement l'assentament estava més a la zona de l'altura, doncs la devien fer servir per tenir-hi el gra. És important que el camp sigui tan gran, perquè aquest és un dels motius que ens fa pensar que no sols són sitges d'època visigòtica,
sinó fins i tot visigòtiques. És a dir, que, on hi havia visigots aquí. Això ens ho fa pensar el fet que moltes de les sitges, que n'hi ha moltes, que són molt mal fetes i que sembla que tinguin a veure amb la presència militar d'un guarniment que s'hagi una guarnició que s'hagi d'alimentar o que hagin de saquejar i tenir moltes sitges alhora, aquestes coses. Clar, per tant, també estem davant d'un gran camp d'abocadors. Sí. I els abocadors ens poden donar molta informació, perquè tot el material que s'hi abocava ens dona pistes de la gent que vivia aquí. Què hi heu trobat? Mira, en els abocadors, dintre les sitges, entre el material amortitzat, hi ha una part molt important de restes de fauna, entre les quals restes d'escorxador i restes de consum. Això ja en parlarem. I aquí està la clau de la datació. Si vosaltres heu sapigut que aquestes sitges eren d'època visigòtica... Gràcies a una sola troballa. Què vau trobar? Mira, vam trobar en la sitja número 16, vam trobar en el fons de la sitja un garrí, un porquet petit. Un garrinet que havia caigut i que els ossos havien quedat amb connexió anatòmica. Per tant, els ossos no estan enganxats entre ells, estan enganxats amb carn i múscul. Quan això es podreix ja no hi són, no? Per tant, com que estava senzeret, és que havia caigut en aquell moment. I no que l'havien consumit, perquè aquelles restes podrien haver-se mogut. Ni tan sols que anés amb la terra del món ibèric, que això és el gran perill que tenen sempre les sitges. Per tant, era sencer. Estava al fons de tot de la sitja caigut. O hi va caure viu i es va entrebancar i va caure allà i s'hi va quedar, o es va morir i el van llançar en aquell moment. Però, esclar, el que sabem segur que és de l'època d'ús de les sitges. Llavors, com que el garrí és matèria orgànica, en el laboratori de carboni 14 el vam poder datar i ens dona a mitjans del segle VII. A mitjans segle VII, per tant, ens encaixa perfectament en el període visigòtic. Hi ha un decalatge d'uns 40 anys amunt i avall. A més de les restes de fauna, també heu trobat ceràmica, alguna peça de metall... Sí, mira, surt de tot. Surt ceràmica d'època visigòtica. Surt ceràmica, alguna cosa, el més antic és tardoantic, ben bé al final de l'època romana, alguna sigil·leta de les últimes i això. I tornant a la fauna, s'han trobat moltes restes de fauna que ens donen pistes també, no només dels animals que hi havia per aquí, de la ramaderia, de la caça... I tant. Moltes, això si voleu, tenim l'arqueozoòleg aquí que us ho explicarà. Home, i tant. Doncs sí, anem a parlar amb l'Àlex Valenzuela, que és qui ha estudiat aquestes restes de fauna. Moltes gràcies, Montserrat. Molt bé, gràcies a vosaltres. Estem passejant ara mateix per damunt de la muralla visigòtica amb el doctor Àlex Valenzuela, que és arqueozoòleg, investigador del CSIC i el responsable d'estudiar les restes de fauna trobades a les sitges visigòtiques del jaciment de l'Esquerda. Àlex, com estàs? Molt bé. Àlex, explica'ns tot el que vau trobar aquí dins, que va ser molt, perquè hi ha excavades 60 i escaig sitges. Excavades 130, localitzades algunes, no totes excavades, però estudiades nosaltres una seixantena. Una seixantena, i en aquesta seixantena de sitges, quantes restes de fauna hi heu trobat? Per ara, comptabilitzades d'aquestes ja estudiades, la meitat, unes 8.000 restes de fauna. Per tant, és el gruix d'aquest contingut, d'aquestes sitges amortitzades, utilitzades com a abocador. Estem parlant d'animals. Sobretot d'animals. I l'estrella, ja ens ho ha explicat la doctora de Rocafiguera, que és aquest garrí sencer que va permetre fer una datació de les sitges. Però a part d'aquest garrí hi heu trobat molts més animals, moltes més espècies. Comencem per les espècies domesticades. Què hi heu trobat? Clar, majoritàriament aquestes milers de restes que tenim, òbviament estem parlant d'una societat agropastoral, per tant, el producte és del consum de productes de ramaderia i d'agricultura. Per tant, són animals lligats en aquest llavors de camp. Per exemple, animals domèstics, sobretot estem parlant d'una 60% són caprins, és a dir, cabres i ovelles, que és habitual, i la restant percentatges, un 20% se reparteixen entre porcs i bovins. També hi ha altres animals, però el gruix, un 70-80%, és quasi tot animal domèstic. Clar, les ovelles, per exemple, se'n pot fer ús de la carn, però també de la llana, de la llet.
Llavors, això depèn de l'edat. Sí, clar, evidentment... Vosaltres heu pogut identificar si hi havia ovelles més joves, més grans... Intentem això, no? Que en un primer estudi explorem què hi ha, i una vegada tenim clar què hi ha, doncs intentem veure quin ús s'han fet d'aquests animals. Evidentment, un animal com una ovella és molt versàtil, i el que tu dius, no és el mateix sacrificar una anyell que té un any, que potser no té una llana desenvolupada, per tant, clarament no estàs explotant si la sacrifiques en aquell moment la llana, sinó potser és més la carn o la llet, però segons un poc l'edat que té, pots inferir de forma indirecta quin és l'ús prioritari que estan fent, no? Clar, perquè de fet no sortia a compte fer créixer, alimentar una ovella més de 2 anys, Clar, ja, només volies consumir-ne la carn. Sempre li dèiem aquest òptim càrnic, que és l'òptim de consum, que és un poc l'equilibri entre el que te costa mantenir aquell animal i la retribució que tens sacrificant aquell animal, no? Llavors té una curva de creixement, que la que pots explorar, per exemple, pots explotar productes derivats, però que no impliquen el sacrifici de l'animal, com pot ser la llana, la llet, però una vegada el sacrifiques ja, evidentment, estàs amortitzant aquell animal. I per tant, com que veu trobar ovelles velles, podríem dir, sí, això el confirma que també n'extreien llana o que n'extreien llet i que, per tant, consumien productes làctics. Sí, el que estem veient és que el consum que fan des de Roda, d'aquí del poblat, és d'aquella producció del pastor que tenia ovelles, sobretot estan aprofitant uns animals ja adults, que potser, evidentment, és per consum carni en aquell moment, però sobretot són animals adults i d'edat avançada que ens fan inferir un poc que també estan aprofitant aquells que estan més amortitzats que han estat aprofitats fins ara per la llana i que ja, diguem, han complit la seva funció, no? Més garrins vau trobar? Més porcs? Més porcs. És veritat que el garrí aquell és una edat molt petita, estem parlant d'uns 9 mesos, no arriba a 9 mesos, i en el cas dels altres porcs, normalment estem parlant d'animals joves, relativament, estem parlant d'animals que tenen un any i mig. Realment els porcs, com no tenen aquesta producció derivada, és a dir, normalment no hi ha consum de llet de porc, i la pell implica el seu sacrifici, normalment estem parlant d'animals que sí que, evidentment, estan explorant el seu òptim càrnic i el moment que ha arribat a la matança i el porc tenen 2 anys màxim. Boví? Boví també. Estem parlant d'un 5% del conjunt. Per tant, això vol dir que estem parlant d'animals que tenen una edat avançada, no? El boví ja us podeu imaginar que si la carn o el consum de carn està suplida, sobretot per caprins, perquè tenen aquest 60%, els porcs també tenen un extra de carn, doncs en el cas del boví estan destinats sobretot a nivell de força de treball, càrrega d'objectes, de transport o de llaurar i ajudar al camp. Jo vaig preguntar espècies. Sí. Cavalls també. Sí, també, evidentment. Ha sortit un pot de tot. Amb 8.000 restes vos podeu imaginar que dona per molt, no? Però animals domèstics sí, evidentment. Ases i cavalls en trobam, també els lligam, sota en el cas dels ases, amb el tema de també un poc de la producció ramadera en aquell moment o de l'agricultura, de l'ajuda al transport, però evidentment hi ha altres animals domèstics que estan presents i evidentment d'altres tipus de pràctiques, no només ramaderes, no? Evidentment hi ha pesca i caça i altres coses. Des d'aquí et volia preguntar, hi ha animals domèstics, és a dir, gats, gossos? Sí, evidentment, no només estan aquells que tenen una funció al camp més directa, no? Com que són pel treball, com també els que estan aprofitant o d'alguna manera conviuen amb els humans en aquell, i evidentment els gossos i els gats hi són presents al femer. Evidentment que estiguin aquest femer no vol dir que hagi estat consumit, simplement que evidentment van anar a parar, com el que pobre garrí, a les Sitges, però sí, molt reflexen que era un ambient d'hàbitat on també hi havia aquests animals començats. Perquè, clar, també podeu veure amb els ossos si hi ha marques de tall, la qual cosa ens indica que han estat consumits, no? En altres èpoques, el consum del gos... Es veu molt clarament, això? Costa de veure? Depèn molt de la preservació dels ossos. En aquest cas tenim l'avantatge que estem en un espai més o menys tancat, ben preservat. Els ossos estan en molt bones condicions, per tant, ens permet explorar des de detalls molt fins a detalls a poder, fins i tot a nivell d'estudis, les datacions, a vegades una cosa que un os que no està ben conservat no es pot datar. És una cosa que millor físicament el veus bé, però ja no és mineral, no? D'alguna manera s'ha rentat i no té part orgànica, per tant, sí. Per tant, tot això ens dona una imatge del consum de carn. També caça?
Hi havia caça menor, imagino conills, perdius... Conills, moltíssim conill, havia perdius, algun faisà, cèrvols, que ja més de caça major havia cèrvol, alguna guineu, en aquest cas potser és una qüestió més de protecció de l'aviram. Clar, com a depredador potser eliminem la guineu i... Evidentment aprofites també la pell. Per la pell. Pell també podries, però evidentment... Quin és l'animal o la resta d'animal que us ha sorprès més, que us ha cridat més l'atenció? Home, dins aquest món de la caça, evidentment, tenim el cérvol, que sempre és una peça major, però sobretot en el cas de les sitges d'aquí de l'esquerda, ens han sortit a diverses sitges restes d'os bru. D'os bru. D'os bru que sempre ens han dit hem de reintroduir l'os bru perquè aquí n'hi havia hagut. Doncs efectivament, hi havia hagut... N'hi havia, mos permet ja inferir que, per exemple, aquest segle VII, a l'entorn del poblat de l'esquerda, n'hi havia os bru i no només hi havia, sinó que s'aprofitava, en aquest cas. S'aprofitava. O sigui, no és un os bru caçat per protegir els ramats, és un os bru caçat per l'alimentació. Sí, evidentment, pots fer les dues coses, és a dir, elimines un animal que té una amenaça, i sobretot si tens ovelles, pasturatge, combina molt malament amb l'os bru. D'això es queixen els ramaders. Efectivament, i per això no lleva, evidentment, que aprofitessin, i en aquest cas, el que em demanaves de com estan conservats, en aquest cas estan tan ben conservats que les restes que tenim, algunes tenen marques de tall de consum. I heu trobat un os bru sencer? No. El curiós del cas és que, evidentment, si et trobes un os bru i el caces, i potser les quarteres aquí i te'l menges, en trobaràs més o menys totes les restes d'un únic individu. En aquest cas estem parlant de diversos individus, però incomplets. És a dir, hi ha una selecció de parts que estan representades en les sitges, que és molt curiós perquè són certes parts que són les metàpodes, que són les parts de les manetes i dels peus, i les cuixes, és a dir, el fèmur, el pernil, que és el que té marques de tall, que hem trobat marques de tall, i ens permeten veure que només estan, sobretot, arribant aquí, des del moment que el cacen, de l'os bru, aquestes parts de l'esquelet. I aquestes parts concretes, és a dir, les cuixes i les mans, les potes, a més, tenen un caràcter social... Sí, evidentment, estem parlant de, perquè no he consumit, però bueno, a l'Impirineu hi ha una gent encara que han consumit les mans i és una delicadesa, és com els peus de porc, no?, d'alguna manera, i el tema de les cuixes són les parts que sabem, per fons documentals posteriors... Exacte, això està documentat. Documentat, que són normalment els senyors de les zones, quan un caçador obtenia una peça com era un os bru... Li havia de cedir aquestes parts. Era com una ofrena, com una part de... Bueno, el senyor ha de tenir la millor part de la peça. I la millor part era aquestes i les cuixes. Les potes i les cuixes, les parts més meloses. Això ens permet un poc també inferir un poc el cert... Sempre hem associat aquesta caça de prestigi i d'allò, que a sobre les millors parts arribin aquí vol dir que les persones que estaven visquent a l'esquerda d'algun paper de control del territori en tenien. És a dir, que aquí hi havia classe alta. Classe alta, sí. Carai, doncs aquestes sitges, com aquesta que tenim aquí davant, que van ser vortitzades i utilitzades com a abocadors, ens han proporcionat moltíssima informació sobre com era la dieta de la gent que vivia aquí a l'esquerda. I segurament només la punta. Una dieta molt rica. Molt rica. Molt variada. Molt variada, és a dir, també tenim pesca, tenim caça, de tots els animals que vivien a l'entorn, i a part de tot el que es produïa en l'agricultura i la ramaderia, evidentment. I, clar, ens has dit abans que una 60 han estat estudiades, per tant, encara queda molt de material per estudiar. Quin és el camí que seguireu ara, a partir d'aquest moment? Què seguireu investigant? Què voleu conèixer? Bueno, evidentment, qualsevol estudi, quan més restes tens, molt millor. Per tant, hem d'abordar aquesta segona meitat de les sitges, l'estudi clàssic arqueològic, però, evidentment, tenim unes eines actualment, que fa 15-20 anys no en teníem, que són tots aquests estudis biomoleculars, d'isòtops, explorar si hi havia mobilitat d'aquests ramats que dèiem d'ovelles. O sigui, que aquests ramats potser no estaven estabulats, si potser eren transhumans. Potser podrien ser transhumans, podrien ser transdeterminants, vull dir, podria ser una mobilitat més curta o més llarga o ser del redol. Això ho podem explorar amb uns estudis d'isòtops estables que a dia d'avui es poden fer a través de les dents i podem explorar a sobre d'on venia o on pasturava aquell ramat. Perquè la transhumància ovina documentada és posterior. És molt posterior. Sí. Estem parlant del segle XIII, és a dir, a fons documentals sí. Cada vegada més, gràcies a l'arqueologia i a l'arqueologia en general, estem veient que n'hi ha
pràctiques que es podríem dir que són prototransshumància des de la prehistòria fins ara. Això com ho podríeu esbrinar? Com podríeu descobrir que les ovelles havien fet recorregut? Has dit els isòtops. A veure, com funciona això dels isòtops? Imagineu-vos una ovella que la seva vida, al llarg de la seva vida, des de que neix fins que mor, va recórrer un territori si està movent-se, no? Al mateix temps, ells tenen unes dents de llet i unes permanents com nosaltres, i aquesta formació de les dents permanents, a l'esmalt, agafa una empremta del sol, de la geologia on està pasturant en aquell moment. Si al llarg de la seva vida s'ha anat movent, si mirem i explorem aquesta empremta, podem veure el registre dels llocs on ha anat visitant. Si aquesta empremta és molt distinta, per exemple, a Pirineus aquí, a l'esquerda, ja tenim un indicador de que, tot i que va morir aquí, aquest animal, per alguna raó, en algun moment de la seva vida, podem determinar que estava... Home, això tindria unes implicacions, sobretot a nivell de coneixement d'organització política del territori, perquè que un ramat es pugui moure a través del territori implica que els que controlen aquest territori fragmentat estiguin d'acord amb aquests el manco tinguin aquesta política de que certs elements, com són les pastors, amb aquesta transhumància d'ovelles, tingués permís com per poder... I això requeriria un període d'estabilitat, de pau, tranquil·litat... Sí, de certa organització, no?, entre tots els caps que hi haguessin en aquell moment. Caram, doncs ja veieu la quantitat d'informació i de coneixement que ens pot aportar l'estudi de restes faunístiques. Doncs seguirem atents a aquestes investigacions. Moltes gràcies, Àlex. I a vosaltres, doncs, us animem a venir a conèixer les sitges visigòtiques del jaciment arqueològic de l'Esquerda i a conèixer més sobre aquest període tan escassament conegut fins ara. Això és l'Arqueopodcast.